Passant 12 minuts de les 10 de la nit. Som en directe, estem una mica com el dia, em perdonareu. Posem en marxa la maquinària dels 59 segons i una setmana més en directe des de l'estudi 5 de Televisió Espanyola a Catalunya. I ens disposem a analitzar, com sempre, l'actualitat política i social dels darrers set dies. I ja ens acompanya la primera convidada d'aquesta nit. Ho vista vist a sumar, Alicia Sánchez. Sempre presentant un programa que es diu 59 segons, em passo mig dia, mig dimarts, sempre mirant el rellotge. Són gairebé les 11, falten 3 minuts i estem en directe, com sempre, a l'estudi número 5 de Sant Cugat del Vallès de la Televisió Espanyola a Catalunya. Mirem el calendari, mirem el rellotge, però d'avui en vuit, debat de política general al Parlament de Catalunya i res no indica que hi arribem amb un acord ferm i unitari pel que fa precisament als diners, a tot el finançament. Més aviat assistim d'aquests dies a un ball de declaracions on tothom neda i, evidentment, guarden la roba per la pròxima. Quedarà per la propera. En tot aquest afer ja ens va passar amb l'Estatut i també està passant amb el tema del finançament. Està clar que els mitjans de comunicació juguen un paper molt important en tota aquesta història. Ara toca finança ben Fa uns dies, i ho sabreu, el periódico de Catalunya parlava d'una reunió secreta, una possible reunió secreta, entre Montilla i el president Zapatero. Potser li vam donar alguna idea al senyor Montilla després de l'entrevista amb l'Artur Mas, que li preguntaven si potser volia anar a Madrid per entrevistar-se resulta que eh, la Generalitat va negar aquella reunió, però és que abans el vicesecretari general del PSOE, un home fort del partit, José Blanco, eh, va dir tot això a los desayunos de Televisió Espanyola. Cosa portava dues medalles. Dues medalles. Portava una de plata, que la va aconseguir la contrarrellotge en carretera categoria LC4, sí. i una de bronze, amb persecució individual. Sí. Doncs primer de tot, el que ens agradaria el que li han estat repetint tots els nostres analistes de la taula. Enhorabona. Moltes gràcies. Aquesta tarda ha tingut una visita, una recepció amb el president de la Generalitat, que ha fet una recepció amb esportistes tant de les Olimpiades com de les Paralimpiades. Sí. Com ha anat? Molt bé. És una cosa que... Doncs demà és la Mercès. Passa... Ui! Un quart que tard, que dimarts que tornem, més 59, a dos quarts de 10 de la nit pels vols, aquí a la 2 de Televisió Espanyola Catalunya. Bona nit, bona setmana, bona Mercè i bo, bo de tot. Gràcies. Bona nit.